Ja tenim el Manu i la Mireia Carbó, que una setmana més, un dia més, ens fa una proposta culinària. Mireia, bona tarda. Bona tarda. Avui, molt celebrada per un servidor. Sí. Perquè ja saps que sóc un públic difícil, però les coques de Llardons m'encanten i ens hem de preparar per la revetlla. Ens hem de preparar i és tan fàcil que estic segura que la fareu. M'han dit que avui el Manu ve una mica amb el paper de xafa guitarres. Sí, jo bàsicament... Ja s'hi posa, eh? M'heu fet el salt amb un parell de receptes els últims dos dies. Jo no hi era aquí i aquí m'he proposat a igualir-vos una miqueta la festa. Què passa? Que sí, farem coca de llardons, serà facilíssim, té una pinta espectacular, però jo us diré una miqueta la composició nutricional de la coca de llardons. No seria ben bé una amanida fresca d'estiu. Però tireu. Allò que no vols sentir mai, vaja. Qui l'ha convidat? Sí, no ho sé, jo no. No és per res, Manu, però... Escolteu-me, si voleu, comencem pels ingredients, perquè són, com veureu, el que deia, no és una amanida. Farem servir una làmina de pasta de full, 80 grams de sucre, per una banda, per barrejar amb 80 grams de llardons. 25 grams de sucre per tirar per sobre... Sí, senyor. Dedueixo pinyons i un ou. I un ou. Comencem? Sí, comencem. Sí. Mireu, heu de comprar una pasta de full feta, que ningú es posi a fer la pasta de full, perquè ni és senzill ni val la pena. Però les que compro jo no són quadrades. Molt bé, m'agrada aquesta pregunta. No passa res. Tu la desfaràs, d'acord? Sí. He guardat el paperet aquest, perquè heu de saber que normalment aquest paper el podeu utilitzar normalment... Ah, el paper que fan servir per embolicar-la? Sí, per embolicar-la, és paper de forn que posaríem directament a sobre la llauna del forn, d'acord? Així que no el llanceu perquè el podeu aprofitar. Aleshores, quan és rodona, l'únic que has de fer és estirar una miqueta les puntes perquè tu més o menys te la imaginis quadrada o rectangular, d'acord? Què heu de fer? L'heu de partir en tres parts imaginàries, com si fos un tríptic. Una... dues i tres, sí? Sí, perfecte. Aquí fàcil. Això són llardons que he triturat amb això. Amb un robotet d'aquests de cuina, sí? Pensant sempre en la facilitat, ho puc comprar ja triturat? No, això no m'ho vendran així. Ah, no. No passa res. I mai amb el Turmix, perquè si no farà pasta. Amb el Turmix, impossible, i perquè et carregaràs el Turmix. I amb el morter fareu una pasteta, amb una coseta. No teniu això? No es pot viure sense això. Clar, però per què dius això i no dius el nom? Com es diu això? Això és un robot de cuina. Doncs això, un robot de cuina. Vull dir que... Sí, que aquest és un robot, però que jo, per exemple, a casa tinc un, a l'escola tenim un, que és del Turmix. Però això com li dèiem? Jo de petit a casa això... Una picadora. Un, dos, tres, picadora. Sí, exacte. Molt bé, això. Doncs amb això, d'acord? Aleshores, aquells 80 grams que us deia el Manu, que estan triturats, els posarem a la franja central, d'acord? Perfecte. Així. A ull. Més o menys calculeu la meitat a ull, d'acord? Així. Hi ha gent que barreja els llardons amb el sucre. Sí. A tu no t'agrada? No, perquè quan tritures el sucre amb els llardons, el que passa és que el greix s'impregna del sucre i quan fas la coca queda massa torrada per dins. No passa res, eh? Jo ho he fet i tampoc passa res, vaja. Però més val triturar per una banda els llardons i el sucre per l'altra. Perfecte. I ara, d'aquells 80 grams, no us talleu i poseu més o menys la meitat al damunt dels llardons. Penseu que la pasta de full és neutra, no és ni dolça ni salada, sí? I els llardons són més bé salats, per tant, li heu de posar sucre. Ara què faig? Ara em deixaràs parlar, de moment. Home, perquè diu... Ja sé per on va, clar, no. Manu, ja després de la presentació... I el Manu, però fa dos dies que no em convideu. I em preguntaràs per què. Espereu-vos. Has dit, no us talleu, doncs explicarem una miqueta l'esglòs nutricional de la coca de llardons. Veurem que per 100 grams de producte tenim 350 calories. Si tenim en compte que una dieta normal són 2.000 al dia, vol dir que això ja, déu-n'hi-do. Però això vols dir de coca feta? De coca feta. Ja feta i acabada. No dels llardons. No, llardons. Home, no, si mengessis els llardons... 100 grams. Llardons a cullerades seria una cosa, seria un pecat, perquè té molt de greix. Però, Manu, això calia? No, jo crec que no. Calia, en sèrio? Mira, Mireia, si m'ho preguntes a mi... La meva resposta és no. No. Però ella ha volgut venir. Ràpidament, ràpidament. Ensenyem, sí, no, ensenyem a companys de realització. Poseu-me el gràfic. Poseu-li, que el noi... La feina la vull fer. I quan acabis digues bona revetlla a tothom. Mira, la meitat de la coca, 44% carbohidrats. La meitat de la coca, 46% greixos. I un 10%, escolta'm, té una cosa bona, que és la proteïna. La proteïna encara la podríem aprofitar una miqueta. No, perdona. Tot és bo. Escolta'm, no passa res. L'únic
l'única cosa que us dic és que la coca de llardons no és per menjar-la cada dia, sinó que el que podem fer és, escolta'm, es menja per Carnestoltes, normalment, i per Sant Joan. Ja està bé, ja és per... No? Ja és això, ja és molt això. Bé, Manu. Et pots continuar. Gràcies, Xato. Perfecte. No... Tu endavant, Mireia. Vigila't, vale? No, tu endavant. Jo vaig a... Jo mira què faré. Centrem-nos, d'acord? Sí. Tenim els llardons, els escampats. Els llardons, amb el sucre. Amb el sucre. I ara què feu? Mireu, ara la tapo. Sí? Sí. Al damunt del taulell he tirat farina. Heu de vigilar que no s'enganxi, perquè, de fet, fer-la és supersenzill, però l'única cosa que heu de vigilar és que no s'enganxi. Si s'enganxa, convertireu una xorrada en un calvari. D'acord? Aneu vigilant això, que no se'ns enganxi. Ara, un cop la tinguem així, passa'm el corró. Sí. Vigila, Manu, que te tengo gana. Vinga. I ara feu així i faig que s'integrin una miqueta. Però molt bé. No, encara no. Ah. Ara, al damunt... Més llardons, torno escolta, a posar... més greixos. Sí, que t'estava quedant light. Sí. Més greixos, sí. Per aquí t'ha quedat un trosset un que trosset, no hi has posat llardons. Apa, tots aquí. Sí. Perfecte. Molt bé. El Manu, recorda'm que no em mengi quan acabem, eh? No, no. Ell... I ara, sucre. Sí. T'hem preparat, saps aquella... Sí, allò que venen que és sí. com suro? Sí. Allò. Sí. Jo li dic por expan, allò. Això? Sí. Sí? I em guardo aquells 25 que van a fora, sí? I ara ho tapo. Que no veus, s'obri, tu com sucre. La tindries així rodona, que no s'obri sucre, dic. Que no s'obri. Jo dic, faig veure que no l'he sentit. Com si no el sentissis. Sí. I ara ho tapeu, d'acord? Molt bé. Molt bé. I ara, trec una miqueta l'excés de farina. Vaig avançant feina, perquè sé que em demanaràs això. Molt bé, Manu, molt bé. I pico. En sí? un excés de fantasia, si hi hagués posat una mica de xocolata per dins... Home, clar, podries. I tant. Sí, podries. Sí, podries, però... Sí, va, podries. Però desfeta o com? O a trossets? A trossets. També podries posar trossets així, esmicolada. I llavors després sí. amb... Perfecte. Sí, i gominoles. Entremig I unes gominoles. Entremig dels llardons. Sí, sí, per què no? Sí. Podries, clar que sí, home. De moment vas fent copets, però no passeges. No, ja veuràs què faig. Ara el que faig és tallar-la. Per què? Perquè si l'estireu així, sense tallar-la, us arribarà la coca que us sortirà del marbre de la cuina. Així que la tallem, deixem aquí un cantó, i agafo una mica de farina. Escolta, Mireia... Perdona, Manu. No, ai. No, sí, m'ha agradat. Escolta'm una cosa, veig que tens una coca que l'has fornejada sencera sí. i les altres que les has fet a porcions individuals. Perquè podeu fer-la amb diferents formats, veieu? Uh-huh. La gràcia és que les tireu ben primeta, ben primeta, ben primeta, i ara decidiu què voleu fer. Doncs si la voleu així coure la sencera, doncs perfecte. M'acostes la sí. llauna? Bàsicament si la voleu la coca... coure sencera, uh-huh. veus? Ara, si jo la intento aixecar, se'm trencarà. Doncs sí. el que va molt bé és cargolar-la al corró, veus? I ara la podem posar aquí. I aquí la tornes a estirar. Sí. No ens cabrà, perquè, eh? Perquè té aquesta coca, quan la talles ja fornejada, sí. Es desfà. Correcte. Llavors considero que aquella, ja que ens hem d'engreixar, ser feliços, i ens engreixem ben engreixats, val? Amb una porció petita que te la puguis ficar amb la boca tan còmodament. Sí, és per això. És això. Justament per això. Sí, és, estic en tu. No, i a més perquè fa de mal tallar la coca de llardons. Quan la vols tallar i que et faci un tall net, no uh-huh. queda. En canvi, si jo ara, en comptes de posar-la així sencera, ja hagués tallat en porcions, doncs em quedaria així de bonica. Però tant. També la podeu fer gran. No hi ha cap problema. Ara, pinta, Manu. Però no facis una truita. No, has de una lleugerament miqueta. Pintada. I si s'obre ou, que en s'obri, no d'acord? No us heu donat de la meva subtilesa en els meus comentaris. Doncs igualment pintaré la coca. No, clar, endavant. I mentre ella i mentre ell la pinta, nosaltres la tastem. Ah, també, tens raó. Com ell no em menjarà, sí. No em menjaràs, no, Manu? Sí, i tant, que l'he fet jo. Com tot el matí, i n'he fet... Perquè he comptat ara, quanta gent hi havia ara allà. Ara t'he ofès, oi, preguntant? Sí, però no passa res. Demà, disculpes, ja... No, vull venga, entre el Manu i jo. Manu ja... Vinga, va, brindem per un bon Sant Joan. Home, una copeta de cava? Aquesta hora no podem. Fatal, no? No podem. Fatal. No, ara però no podem. Farem... Sí. Escolta, mira. No, Manu. No, ai, un moment, que n'has sí. explicat una cosa. Ah, què ens falta? Perdona, que ara aquí heu de posar els pinyons o l'ametlla palet, d'acord? Així? Ho poseu així? Sí? I Mireia, una cosa... I més una sucre. Cosa, una no, cosa, no, no. Sí, però una cosa. Una gran mestra em va ensenyar una vegada... Què? Que un cop posada el sucre... Espera, sí? ara heu d'apretar amb la mà els pinyons. Ostres, que ho volia fer jo. No, era però això. No pots posar el sucre sense el sucre, perquè si no se't empastifarà els pinyons amb el sucre. Hem de marxar publicitat, eh? Ah, doncs som-hi. No, però... Ara tira-li tot, Manu, tot. Tot, vinga, molt bé. Tot vinga. Escolteu-me, el forn a 180 graus, amb l'escalfor de dalt, l'escalfor de baix i l'aire, si voleu. El ventiladoret, també? També, si el teniu, perfecte. Fins que estigui torrada, trigaran
Sí, 12-15, depèn de si l'heu fet gran, petita, aquella es triga menys, aquesta trigarà una mica més. La puc fer light amb un 30% de sucre més? No, posa-li mal. Quan vegi que té aquest coloret, ja està, fora del forn. Molt bé, demano. Gràcies, Mireia. Ara, això ho hauríem d'haver fet al principi. Bona revella. Gràcies, Manu. Torna quan vulguis, mai. Marxem a publicitat i tornem ara mateix al Tot és Mou. Vosaltres sí, us esperem aquí, fins ara. Puc testar.